demanaria que escoltéssiu la persona que ara hi tindré una conversa, sí? M'hi acompanyeu, que és en Ricard. Ricard, endavant, sisplau. Aquest taxista... Bravo, Ricard! Abans, mira, t'obro la porta del teu vehicle perquè t'hi sentis còmode. Ricard, abans deia, m'han dit que digués un taxista 2.0, però jo crec que s'ha de dir això, 35.0 o 35 pujant amunt. Jo diria més que res que taxista autònom. Que s'ha d'espavilar un. Això vol dir que ho passes com tots els autònoms, que ho passeu malament, sovint. Tinc dades que em sorprenen. Tu comences amb això del taxi el 2009, per tant tampoc fa tants anys, Déu-n'hi-do, però tampoc tants. I has estat reconegut per la Generalitat de Catalunya a les cambres de comerç com un dels 20 empresaris catalans més compromesos amb la societat. Sí, dintre un codi ètic que vaig fer fa un parell d'anyets, va ser una miqueta al començament i la gent no els hi va agradar i, bueno, la gent l'agafava una mica com d'esquema, no?, que el vaig fer. I tot això va anar evolucionant fins que, bueno, la Diputació de Barcelona el va fer servir com a esquema per altres, microempreses i petitets, i va acabar amb un reconeixement de la Generalitat de Catalunya. Ara entendrem molt millor aquest reconeixement. Tu quan comences el 2009 dius, això del taxi, ara que hi començo, no acaba d'anar del tot bé. Per tant, m'he de reinventar. O he de reinventar el sector, despertar-lo en definitiva, no? Sí, exactament. Vull dir, el 2009 ja començàvem a estar en plena crisi, vaig entrar en aquest sector i buscar nous clients és complicat, no? Sí. I llavors, amb un amic meu, que li cabina molt al cap, que es diu Pep Pujador, ens vam seure un dia darrere el taxi i vam dir, bueno, això ho hem d'engegar. Quan dius darrere vol dir allà? Darrere? No, a darrere els seients de darrere. Val, perfecte. Vam seure els dos a darrere com si fossin passatgers. Està bé. I vam dir, bueno, això com ho podem tirar endavant? Què podem fer per buscar el valor afegit, la singularitat en un transport, més el valor afegit, vale? Seient a darrere també et pots imaginar el que necessita el client. Fiques al lloc del client, clar. Fiques al lloc del client. I a partir d'aquí va començar a sortir totes les coses que porto dintre del taxi. Doncs comencem-les a repassar. És evident que tu tens un web que és taxistaigualada.com. He dit evident, però el que volia dir és que és normal. És a dir, estem en un moment que o ets a internet o no existeixes. D'acord, això ja ho tenim. Però incorpores wifi al vehicle. Això és nou. Això era totalment nou i innovador. Vull dir, no n'hi havia cap en tot l'estat espanyol. Vam poder aconseguir com fer arribar la línia wifi dintre el vehicle i a partir d'aquí vam agafar i vam donar un valor afegit dintre el wifi, no? Com va ser l'iPad, com va ser l'impressora, com va ser tots aquests gadgets. Tot això són innovacions, iPad, impressora, el taxi, que tu puges i dius, escolta, necessito imprimir alguna cosa, ho pots fer mentre tu fas el recorregut que necessites. I hi ha més coses, però em quedo al wifi, perquè el wifi són avantatges pel client, és veritat, però hi ha un problema pels conductors que circulen a la vora del teu taxi. Sí, és que com va ser tan innovadors, vull dir, la gent no és com ara que tothom porta l'smartphone. Ningú en tenia quasi, tothom, era minoritari, no? I què passa a la carretera? Bueno, per la carretera, quan veien els adhesius de wifi tots, se m'enganxaven els cotxes a la carretera. Sí, se m'enganxaven els cotxes a la carretera, i per dintre Barcelona al costat, sí. Al primer moment sí, que és que vaig optar fins i tot treure els adhesius. Sí, perquè portava un QR molt gran aquí que ficava taxi, Igualada i ficava wifi, amb gros, amb un adhesiu molt gran. I el vaig tindre de treure, perquè se t'enganxaven els cotxes i tu ho veies que reien i anaven mirant aviam si agafaven la red. I després de sortir a mitjans de comunicació, veient que incorporaves el wifi al taxi, també hi ha molts taxistes que t'han imitat. És a dir, ara tenen wifi. L'impressora l'han utilitzat mai els clients? Sí, 2 o 3. Ha sigut més impacte que no pas d'utilitat. Tu busques l'impacte, també? No, bueno, no, va ser una cosa que tu arribaves si no portaves el checking, arribaves amb línies de low cost i a cobrant 50-60 euros si no el portaves. Doncs això era un complement que deies, no, va, passa-m'ho i ho imprimies. I tots contents. És un valor afegit sempre per agafar clients i a més era totalment gratuït, Més valors afegits. El tema de que puges al taxi veus que el carregador del mòbil està sota 0. Sí. Tu tens connectors, però per tots els mòbils que hi ha al món. Sí. Abans havia de portar una caixa plena de cables. Ara, gràcies a Déu, se m'ha simplificat molt la cosa. Però amb el wifi, en el seu moment, impactava molt la gent perquè es podien connectar, que avui en dia encara passa. Ahir mateix vaig portar 2 clients,
americans que van quedar parats perquè hi havia wifi mai ho havien vist i volten per tot el món. Però ara el que els impacta més és, ostres, no tinc bateria, perquè tot el dia la gent estem trucant, entrant a les reds, entrant a tot ara, i quan els hi dones el servei de poder carregar el mòbil, bueno, els fiques llum, els hi dones llum. Deus tenir els teus clients enamoradíssims de tu, però jo si hi ha un tema que m'ha enamorat és que tu incorporis al teu taxi com un servei el desfibrilador, que abans ens ho apuntava també la Marina Llançana, no? Això està molt bé. Sí, se'm va córrer aquesta idea i gràcies a un empresari vaig poder ficar dintre el vehicle. Ricard, t'imagines que tots els taxis del país, que en són un munt, portessin un desfibrilador al seu vehicle? A Catalunya som 14.500. A Catalunya. A Barcelona són 10.500. Només que un 10 o un 15% dels taxis de Barcelona ho poguessin portar, imagines. A part d'introduir tots els de Catalunya, introduint tots els de Catalunya en general. La de vides que podríem salvar. Jo crec que sí. Al seu moment ja va ser fa 2 anys i mig que el vaig portar, que no hi havia el boom aquest dels desfibriladors i tot encara. No n'hi havia ni en llocs escolars ni enlloc. Doncs jo vaig pensar que un taxi en moviment sempre podia ser a gran ús en un moment donat. No perquè passés dintre el taxi, pots trobar un accident a la carretera o qualsevol incidència, el dia a dia. Ricard, un plaer haver-te conegut, a continuar. Molt bé. Moltes gràcies també Marina Llançana i David Balaguer, i fer-vos saber que tornem de seguida.